Les zones podien fer, però hi havia alguna zona un poquet més complicada que han fet algun 5 i res, al final han pogut fer-ho bé. Molt bé el trial, molt ben muntat i un 10 en l'organització. El trial no m'ha anat, la primera volta no m'ha anat gaire bé perquè he fet dos 5s, però a la segona volta algun havia fet els 5s assegurat i m'ha anat molt millor que la primera. Era un trial tirant a fàcil però amb algun pas bastant difícil. Un trial molt maco i molt divertit, amb pilots molt bons, que m'ha costat guanyar, però al final ho he pogut aconseguir. Bien, me he sentido muy bien. Las zonas estaban muy bonitas, muy técnicas también, pero ha sido un trial muy bueno para mí. Vengo aquí a España porque me gusta mucho los ares de Cataluña y es un buen entreno siempre para llevar para Portugal. Como siempre, muy contento con la organización, un 10. Es una gran oportunidad poder venir cada fin de semana a Cataluña y poder perfeccionar el nivel y me he sentido muy a gusto. Me he quedado primero y bueno, un día más disfrutando aquí de las pruebas de Trial Sport.